Plaer, és un honor sempre que ens acompanyi Emili Boix, que és catedràtic de sociolingüística de Departament de Filologia Catalana i Lingüística General aquí de la Universitat de Barcelona, i és fundador i membre del Consell de Direcció del CUS, del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació, que és l'entitat que organitza aquest seminari de sociolingüística i política lingüística. Podria estar fent una d'aquelles presentacions tan llargues dels ponents, perquè la trajectòria d'investigació d'Emili Boix és molt dilatada i coneguda una mica per tothom, però me centraré a dir que les seues línies de recerca principals en la darrera etapa ha estat bàsicament el plurilingüisme familiar, i aquí teniu múltiples publicacions, català o castellà amb els fills, les llengües en sofà, coordinació de diguem, obres col·lectives com aquest, Les llengües al sofà, de 2011, sobre parelles mixtes i la transmissió de la llengua en parelles mixtes en diferents territoris de parla catalana i també en diferents perfils de famílies multilingües, o Family Multilingualism in Medium-Sized Language Communities, que va editar el 2019 també amb Albert Bastardas, que tenim també entre els assistents, i en Rosa Maria Torrents. Ara vos passaré l'enllaç al seu espai dins de la web del departament, que ja podreu consultar més publicacions i més línies de treball. I avui Emili ens presentarà una línia de recerca més novedosa sobre autobiografies lingüístiques, publicades sobre històries de vida lingüística, publicades en diferents contextos, i com això pot ser un recurs per a la recerca i el coneixement en sociolingüística. Per tant, Emili, ara sí que ja t'he deixat. Bon dia. Bon dia, Avelí. Bon dia a tothom. Els que em coneixen em critiquen una mica amablement perquè crio molt fort quan parlo. Crido perquè estic parlant des de Castellterçol. Per tant, baixeu el volum si parlo massa fort. Dit això, explicaré una mica de què m'agradaria parlar-vos. Us connecto, us comparteixo, s'ha de dir així, el guió. Parlant primer de com trobo dades sobre històries de vida lingüística, aquest primer apartat. En segon lloc, faré una petita referència a la relació entre emoció i llengua. En tercer lloc, per al nucli de la meva presentació, comentaré una mica telegràficament alguns fragments de 19 històries de vida lingüística que he trobat. Les he ordenat per zones: Europa Central, Amèrica del Nord i Catalunya. I tancaré la meva presentació amb unes breus conclusions. Evidentment, pregunteu o indiqueu-me per xat si parlo d'una manera no prou clara o prou convincent, evidentment. Comencem, doncs. Passo, canvio de... Suposo que se m'està veient el PowerPoint, m'ho diré a l'Avelí. Perfectament. Aquí parlo del que jo en dic, és a dir, textos o grups de recerca que m'han fet pensar a les històries de vida. Teniu aquests, que ara ho presentaré molt ràpidament. En primer lloc, m'he equivocat, he anat massa ràpid. Si no, ja ho tenc aquí. Primer, una definició. Àrees de vida són exercicis d'introspecció. Algú pensa sobre la seva vida i concretament en els aspectes lingüístics. A la segona citació que teniu en aquesta pantalla, veureu en negret o remarcat que l'autobiografia ens promet el que explica el narrador o narradora és veritat o també el que creu que és veritat. Evidentment, hi ha un component de subjectivitat molt gran. El precedent d'aquesta tradició de reflexió sobre la vida d'un, en la tradició nostra occidental, és sense cap mena de dubte Agustí. En la tradició catòlica, Sant Agustí. És la primera persona que hàgim trobat en les seves confessions, en el seu gran llibre, Les Confessions, parla del pes de la memòria. Abans ningú se li havia acudit.
Fixeu-vos el que destaco. Tot això passa a l'ingent palau de la meva memòria. I més avant, afegeix. És allí on trobo a mi mateix, que em torno a recordar de mi mateix, de les coses que he fet, del temps i del lloc en què les he fetes i de la sensació que provava en fer-les. Té una novetat, estem parlant del segle IV, després de Crist, l'actual Tunis. Un altre text important de Trajectòries de Vida és el gran llibre, els grans llibres, perquè em sembla que són més d'un volum, de Thomas Ciesieniecki, després de la Primera Guerra Mundial, el Chicago de la, després de la Primera Guerra Mundial, que publiquen el Campesino Polaco, aquest gran estudi sobre la migració dels polonesos. Aquest gran estudi recull moltes dades i històries de vida que expliquen la immigració. I augmenten, en base a una traducció castellana que he pogut consultar, i comenten aquí la superioritat de los documentos vitales sobre cualquier otro tipo de material. Què volem dir? Vol dir que veiem com aquests migrants de Polònia vivien d'una manera subjectiva el seu canvi de vida des del continent europeu fins al Chicago, que creixia molt en aquells anys de començaments del segle XX. Després, permeteu-me, aquesta mateixa idea de reconeixement que un té de si mateix si pensa en el seu passat, el trobem en aquest llibre que després tornaré a citar, un llibre molt conegut a la tradició nord-americana, Hunger of Memory, gana de memòria, l'educació de Richard Rodriguez, i ell diu que després de pensar en la seva vida ha descobert moltes coses. Com diu ell, un anomenar allò que abans restava fosc. A la mateixa línia d'aquest autorreconeixement, tenim aquest fragment de Hoffman, d'Eva Hoffman, un altre llibre sobre un procés immigratori, Lost in Translation, i ella, quan pensa en el seu canvi de món, que és una polonesa que passa a viure a Vancouver, diu: la llengua de la meva família i la meva infantesa, la llengua de la meva educació i dels meus amics, dels meus amors i de l'ample món. Comparant el món de la Polònia comunista, de Vancouver, amb què s'haurà d'enfrontar. I a sota, en la mateixa pantalla, tenim un altre exemple de comentari sobre la història lingüística, en aquest cas a càrrec de l'Anna Calsamiglia, aquesta lingüista malauradament desapareguda no, fa pocs anys, que ens deia: és que la història personal con las lenguas és una història d'interacció con gente. No és una història solament individual. Tiene que ver con nuestra red de relaciones, una història de la comunitat de la que formamos parte. I destaca, i era sociolingüista, l'Anna Calsamiglia, d'estar lligam entre les peripècies individuals i l'entorn social que ens envolta i que l'envolta ella. Aquí hi ha una llista de referències en les quals m'he basat. He afegit les del grup, diguem-ne, de Girona. A la quarta referència tenia una referència, una indicació d'un text de Josep Maria Nadal, que també és útil en aquesta tradició de recerca qualitativa sobre entrevistes. I després teniu tota una sèrie d'autors molt importants en aquesta tradició, des del grup oral de la UB, que treballa molt amb històries de vida i educació, o tota la tradició encapçalada per Carme Junyent, Rubixela, que treballa, com la majoria dels presents saben, en biografies lingüístiques, fins al punt que cada any convoquen un premi sobre això, ben conegut, suposo, pels interessats. Aquí m'acabo la primera introducció, és a dir, uns quants elements sobre com he après una mica d'altra gent per pensar sobre les biografies i autobiografies lingüístiques. El segon apartat, he dit que seria breu, comenta el tema de l'emoció i de la llengua. Des de fa no gaires anys, la veritat, acadèmics i no acadèmics s'han interessat en el lligam entre l'emoció i la llengua. Era molt conegut de Pavlenko,
teniu aquí indicat en primer lloc, Emotions and Multilingualism. En aquest llibre, ella presenta una citació d'un altre article de Pérez Firmat, que diu: les llengües no solament inspiren lleialtat, sinó que també provoquen por, odi, ressentiment, gelosia, amor, eufòria. Tota la gamma de sensacions humanes. És un exemple del valor que es dona des del punt de vista emocional. I la segona citació, per recalcar aquest pes de les emocions, és el d'una autobiografia d'aquesta escriptora i periodista catalana, catalana del Raval de Barcelona, de primera llengua castellana, en què les seves memòries deien un calor tan cercano, i em va agradar aquesta citació. Quan parla del català, diu: tant un idioma que nunca será como mi piel, pero sin cuya existencia no puedo sentirme a gusto en mi piel. Indica els petits i grans matisos en què es pot viure i veure una llengua. Aquest detall no és la seva, però la sent a part de la seva subjectivitat. Passem al nucli central de la presentació d'aquest matí. Aquí presentaré fragments. Benvinguda la Vanessa, que acaba d'entrar. La tenim des de lluny. Presentaré fragments i comentaré breument elements que m'han interessat de 19 històries de vida lingüística, de memòries, de vegades de reportatges en què parlen els protagonistes de llengua i de llengües. He dividit aquesta presentació en tres zones. Tinc fragments de lectures meves d'Europa Central, una mica de l'est, però bàsicament de l'Europa Central. En segon lloc, fragments, citacions provenients de l'Amèrica del Nord. I, per acabar, i sobretot és el que m'interessa més, fragments provenients de Catalunya. Comencem, doncs, per l'Europa Central. És lògic que comencem amb l'autor més conegut, potser, entre els memorialistes de l'Europa Central, Elias Canetti, traduït al català. I molta altra gent del centre d'Europa viurà molt a fons el plurilingüisme, perquè hi viurà a l'imperi austro-hongarès, on la convivència de moltes llengües era molt freqüent. I fixeu-vos com en el que destaco amb negreta i descriu un plurilingüisme omnipresent. Deia: tothom comptava els idiomes que sabia. Era important dominar-ne molts, perquè amb aquestes nocions es podia salvar o bé la pròpia vida o la, de les altres persones. Assenyalo que ara jo destacaré, en els fragments que comentaré, destacaré el més important amb negreta. Per tant, aneu, si voleu aprofitar la presentació, aneu directament a la negreta i si teniu temps, llegint, podeu, evidentment, mirar tot el fragment. En definitiva, el que fa Canet, veurem altres autors el mateix, valora molt les llengües pròpies, les llengües genuïnes d'un grup social, el que Guler, aquesta antropòloga americana, anomena llengües autèntiques, llengües de l'esperit d'un grup humà, de la ser d'un grup humà. Per això ho titulo Valoració de les llengües autèntiques. Un altre autor també d'origen centroeuropeu, tot i que va emigrar i va acabar els seus dies als Estats Units, era George Steiner, que també parla del seu plurilingüisme. Sigui en l'ús quotidià, és el fragment que teniu amb negreta al capdavall de la pantalla, sigui en l'ús quotidià o en l'aritmètica mental, les lectures que requerien una gran comprensió o en dictats, el francès, l'alemany i l'anglès han estat per mi igualment natius. Vivia, aquest era un home extraordinàriament,
un multilingüisme quotidià constant. Seguim a l'Europa central. En aquest cas, és un immigrant romanès i parla de com ha canviat el seu món lingüístic. I parla del valor de la llengua a la seva vida, del inicial. Per l'escriptor, la llengua és la seva placenta. I conclou les línies més avall. La llengua és l'últim refugi, la llar immutable de la infantesa, el lloc de la supervivència. I llavors, quin valor extraordinari atribueixen a la llengua. A la mateixa línia, ell mateix, Mania, comenta, recordant el que hem dit fa un moment sobre llengua i emoció, les connotacions intenses que produeix, que desperta la llengua. I diu, la llengua produeix i acull les injúries emmetzinades per l'odi o la metamorfosi meravellosa, el contrast entre la mandra mental i el llamp creador. Està parlant d'aquesta ambivalència de la llengua, que tant serveix per odiar com per estimar. També continuem dins l'Europa central. Tenim una altra trajectòria d'immigració, d'una, em sembla, hongaresa que es trasllada, Christoph, a viure a la Suïssa francòfona, i en la seva novel·la autobiogràfica, l'Alfabeta, ens diu com va aquesta migració cap a Ginebra o cap a Lausanne, cap al món francò-suís. Ens diu, em trobo, quan ha passat a viure a Suïssa, em trobo amb una llengua que per mi totalment desconeguda. Comença la meva lluita per conquerir aquesta llengua. Una lluita llarga i acarnissada. Està assenyalant l'esforç que li representa passar a una nova cultura, a una nova llengua. Aquesta lluita durarà tota la meva vida. Parlo francès des de fa més de 30 anys, l'escric des de fa, però encara no en sé prou, etc. Passem al segon grup de comentaris, de citacions, en aquest cas d'Amèrica del Nord, tant als Estats Units com al Canadà. Tornem a trobar un fragment de Richard Rodriguez, Anger of Memory. En aquest cas, ell ens descriu en la seva autobiografia, molt citada en el món nord-americà, molt coneguda. Primer, ell parla de la llengua d'origen, el castellà. Després, a través d'aquests sons, hi havia un recordatori plaent, tranquil·litzador i consolador, que jo em trobava a casa, on parlava castellà. L'espanyol era la llengua que em sembla llengua privada. Però, al pas dels anys, la llengua pública serà l'anglès, cada vegada ocuparà més espais del seu món íntim, del seu món privat. Dirà, a mesura que nosaltres, els nens, apreníem més i més l'anglès, passàvem a compartir menys i menys mots amb els nostres pares. Està assenyalant aquesta separació paulatina, a poc, de la llengua i cultura d'origen. Evidentment que aquesta adopció, aculturació cap a l'anglès, cap a l'anglès i cap a la cultura anglosaxona dominant, té un preu. Ell pateix i ho diu a la primera citació. Tenia el sentiment que d'alguna manera havia fet el pecat de traïció en aprendre l'anglès. Però també a vegades li comença a molestar-li el castellà. Dirà a la segona citació. Era pertorbador sentir els mares barallar-se amb l'anglès. A mesura que ell aprèn anglès, se separa, doncs, a poc dels pares. I dirà, a mesura que nosaltres, els nens,
aprenia més i més l'anglès, passàvem a compartir menys i menys mots amb els nostres pares. És, per tant, una culturació pas a pas. Un altre autor, és en aquest cas és un xilè que va migrar nord cap al nord, Heading South, Looking North, a Bilingual Journey. En aquest cas, també descriu la culturació, és a dir, l'adopció lenta de la cultura nord-americana, i dirà: l'espanyol lliscà per rescatar-me en el primer plor de la meva mare. Recorda els orígens, recorda la llengua inicial, però assenyala més a baix, a negreta, una altra vegada, al final de la pantalla, com l'anglès a poc estava guanyant. I dirà, escriurà: l'anglès estava preparat per fer-me a mi el que el mateix espanyol havia fet d'altres molts cops en la seva evolució, però que havia fet dels meus propis pares, arrencar-los dels braços de la seva llengua nativa. Diu que el castellà havia arrencat la llengua dels seus pares, perquè els seus pares també havien arribat d'Europa a Mèxic, per Xile. Per tant, venien ja d'un procés immigratori anterior. Ara passem una vegada a la Eva Hoffman, que hem citat ja més a baix, aquesta autora polonesa que està traslladada a la Colúmbia Britànica, a Vancouver, i descriu molt bé els petits reflexos de la seva personalitat, com va canviant quan arriba d'adolescent a Vancouver. I dirà: m'enfurismo per la personalitat falsa en què em trobo entaforada, com si vestís un trajo d'astronauta maldestre i estret. Em descriu que pateix perquè canvia d'identitat. Més abaix dirà: volem trobar-nos com a casa en la nostra llengua. Volem ser capaços de donar acuradament i totalment veu a nosaltres mateixos i a la nostra visió del món. I diu això perquè a ella li costa expressar-se tal com és en una llengua nova. I acabo aquesta pantalla. Ara em diu que m'estic tornant anglesa. El que em diu em fereix, perquè sé que el que em diu vol dir que m'estic tornant freda. I una vegada més, Hoffman, més endavant, en la seva novel·la, les seves memòries: com que em manca una pròpia, les veus dels altres m'enveeixen com si jo fos un ventríloc silenciós. Aquesta idea que canvia de veu, canvia, en definitiva, de personalitat. Passem potser al centre de la meva presentació, que per raons òbvies meves ha de ser Catalunya. I aquí en tindrem més, tindrem algunes transparències més. He titulat cada transparència, cada pantalla, amb el que m'ha semblat més rellevant, i ho tinc a l'inici. Evidentment, cada lector en traurà la seva conclusió. Jo he destacat el que m'ha interessat més, evidentment. La primera: la tinc com els fills, els catalans de classe mitjana de Barcelona. Com és la meva ciutat i la meva classe, potser m'ha interessat més aquest sector. Ell descriu com després de la guerra, Lluís Codó, novel·lista i traductor i professor universitari, descriu com en el seu sector, després de la Guerra Civil, algunes famílies havia emprat el català. Diu així: em refereixo al costum que s'havia estès entre alguns sectors de la burgesia barcelonina, després de la Guerra Civil, expressar-se en castellà, fins i tot en l'àmbit estrictament familiar. Jo, com que a més ho he percebut i ho he viscut en el meu sector d'infància, puc donar un testimoni d'aquesta castellanització. Ara bé, com diu un poc després, aquesta castellanització no serà total. Ara ho veurem. Molts d'aquests nois i noies, continua Lluís Tudó dient, escrivint, molts d'aquells nois i noies, més o menys de la meva edat, a casa van ser tractats en castellà per uns pares que entre ells parlaven català, al cap dels anys van passar-se al català, com a llengua habitual, per raons merament pragmàtiques.
està assenyalant un tema interessant, un camí d'anada i tornada, és a dir, una castellanització i després una recatalanització en alguns sectors. Un altre autor, però d'un àmbit polític molt diferent, perquè és un ciutadà francès de la Catalunya Nord, Joan Lluís Lluís, també ens parla d'una represa, d'una recuperació. És difícil perquè la francesització, com tothom sap, de Rosselló, del Vallespí, del Conflent i de la Cerdanya, ha estat molt dura i gairebé completa, o gairebé completa. I també parla d'una recuperació del català i també parla del menyspreu, justament arrelat en molts francesos respecte al català. I ho diu així, és una novel·la, és una, uns textos, són uns textos biogràfics recents, que jo vaig llegir al confinament del 2020. Ell diu, era normal que el català fos tan poca cosa, tan esquifit, tan absent. I una mica més avall, dues llengües que han maldat dintre meu per fer-se un espai, vivint-hi, o fent-s'hi guerra. L'una, el català, des de la modèstia, se m'ha escapat un petit error aquí, i la temptació de l'oblit. El francès des de l'arrogància i la voluntat d'omnipotència. Finalment, en el tercer fragment, parla del seu procés de canvi, de la recuperació del català fins al punt d'esdevenir la llengua literària. Passar-me a l'altre bàndol, a la llengua d'abans, decrèpita i moribunda, la llengua llardosa i enfangada, per força mantinguda, i enfangar-me amb ella, i trobar-ho just, necessari i deliciós. Espero que no us estigui cansant molt aquest reguitzell de citacions, però és el meu, on he arribat, on he estat de la qüestió de les meves lectures sobre històries de vida lingüístiques. Tenim autors que parlen de la recuperació de la presa de consciència. Millor, Joan Baptista Culla, aquest historiador i periodista ben conegut, ens parla de la seva infantesa barcelonina, en què allà era la llengua d'escola, i en un moment de la seva biografia escriu, s'adona un moment que el català és la seva llengua de debò, la llengua primera. Hi ha una presa de consciència, un inici de lleialtat lingüística, com diria Uriel Weinreich, i diu així, vaig entendre que el català era la meva, la nostra, la que ens sortia espontàniament, la que dibuixava el primer nosaltres. Aquí tenim una presa de consciència de les classes mitjanes barcelonines, infants, en la recuperació del català. Canviem una mica de registre, de tema. Continuem parlant d'escriptors, perquè tots s'escriuen en textos. Un autor també catalanoparlant, de primera llengua catalana, Jordi Puntí. En aquest cas ens interessa de la seva... També és una mena de memòria, el seu llibre Els castellans. També ens interessa que, fins i tot en el títol, Puntí utilitzi aquest lèxic tradicional, però que em sembla que s'ha perdut molt, és un tema de debat interessant, entre catalans i castellans. Per ell, en el seu manlleu d'infantesa, es diferenciava clarament els catalans i els castellans. I així ho teniu en aquests fragments de la seva memòria d'infantesa. Qui em defensarà millor el meu amo, que és català com jo, o el meu company de feina, que és castellà? I per tant només mira pels seus. Més baix. Els castellans, aquests agafen la baixa a la mínima. Tot el dia són a l'ambulatori. O torna a repetir els fragments següents. De brillantina, però els pares no ens deixaven posar que feia castellà. I acabo. A l'estiu, els nens catalans anàvem a la pista al matí. Els castellans a la tarda. Es veu, per tant, el que Barth, aquest autor noruec, anomenava límits etnolingüístics, en un article interessant
un llibre interessant dels anys 60, ja parla d'aquests boundaries, jo tradueixo per límits, més que pas fronteres, em sembla que no s'ajusta al significat. Aquí, per tant, veiem la seva història com percep diferents els que no parlen català. També canviem una mica de tema, continuem parlant de catalanoparlants, de gent de primera llengua catalana, per dir ser més exactes, i aquí tenim un fenomen intralingüístic, intern al català. Memòries en què algú del català, d'un parlant del català occidental, en aquest cas Lluís Foix, aquest periodista conegut sobretot per haver treballat molt temps i treballa encara a La Vanguardia, i comenta les memòries de postguerra, a la Vall de Corb. I aquí ja apareix un fenomen també interessant, que ell diu, d'una manera que per mi és sorprenent, i expressa una seguretat que el seu parlar seguirà. Jo crec que és una hipèrbola, però fixeu-vos què diu. Ho diu respecte al català barceloní, al català central, al català que influeix cada dia més en el seu català nord-occidental. I diria, la força del català parlat des de fa molts segles a la Vall de Corb no morirà mai. Per un cantó diu no morirà mai, jo crec que és una exageració hiperbòlica, però més avall dirà, com veieu a la pantalla, aquesta riquesa d'accents es va perdent a causa del català normatiu de les televisions. Hi ha una creença que apareix, jo ho he trobat en bastantes entrevistes o de diferent mena, gent que assegura que la seva manera de parlar durarà com el poble i arriba a dir durarà sempre. És una confiança excessiva, pot ser un wishful thinking, que diuen en anglès, probablement. L'encapçalament, i aquí passo a parlar amb sis transparències, passarem a parlar d'un tema clau que apunto. Les sis transparències següents, sis pantalles, duen el títol Nativització del castellà. Vinc a dir, amb això, amb aquest títol, aquests fragments assenyalen, indiquen, que el castellà arrela i passa a funcionar com a llengua autòctona, com a llengua socialment dominant, com a mínim en certs territoris de Catalunya. El primer fragment prové d'un recull d'entrevistes aplegat per Jaume Botell, que va morir no fa gaires anys, i ell, en aquest fragment, entrevista una persona de l'interior, no sé de quina comarca de Catalunya, no consta, que passa a viure en un barri popular de l'Hospitalet, possiblement, que era la Torrassa, em sembla. L'interessant de la percepció de la memòria d'aquest informant, una persona de primera llengua catalana, és que ens ve a dir que ell s'ha hagut d'integrar en un món que estem parlant. I ho diu claríssimament aquí. Jo creo que la gente que vive en Hospitalet no se siente tan, ho diu en castellà, no se siente tan inmigrante como parece. En Hospitalet viven entre paisanos, entre amigos. Tal vez soy más inmigrado que ellos. Yo que ellos. Ellos no han renunciado a su lengua. Ellos no han renunciado a sus costumbres y a la familia de los amigos. Y todos se encuentran cuando quieren con 20 paisanos amigos que se conocían ya de allí. Lo que pasa es que yo soy tan burro, y aquí está con una greta, que me he tenido que adaptar. Yo soy más inmigrante que cualquier castellano porque de ser un catalán de terra ferma he pasado a ser andaluz. Ve a dir la potència social que tenia i que crec que té el castellà en aquests sectors on ell va haver d'anar a viure a la terra ferma. I ho diu més abaix. Por algo donde he estado me han llamado el catalán, porque he estado más con los andaluces que con los catalanes. Aquí teniu la segona transparència, la segona pantalla sobre nativització, i aquí canviem d'activa.
Aquí ja veiem a les memòries literaturitzades de Javier Pérez Andújar, també és un llibre ja molt citat, però calia que avui el volia tornar-lo a citar, avui, i parla del món lingüístic i el món cultural català vist des dels, de llengua castellana de Sant Adrià de Besòs, una de les ciutats on el castellà domina més aclaparadorament a Catalunya, al final del riu, a la desembocadura. I fixeu-vos aquesta visió que manifesta envers el català. Dos idiomes se mezclan en la calle igual que en los pulmones. El oxígeno se mezcla con la sangre. En los primeros años, en mi barrio, en los bloques, el catalán lo utilizará muy poca gente. Donde lo habla todo el mundo es en las zonas más antiguas de San Adrián. Aquí el catalán será sobre todo la lengua de los viejos y de los comerciantes. A nosotros irá llegándonos poco a poco, porque va a ser este idioma el que tenga que dirigirse hacia nosotros y no nosotros los que vayamos hacia él. Mostra, per tant, la força sociològica del castellà i afegeix en aquesta pantalla que complementa. Quizá porque en la casa no hay posibles, assenyalant el seu origen popular obrer, me conformaré con un solo idioma para todos los días del año. Desde niño les tendré envidia a los catalanes, que hablan en ese lenguaje entonces oculto y proscrito. Me cautivará el poder lingüístico del que están dotados y que les permite vivir una vida profundamente privada. M'ha agradat aquesta expressió, utilitza privada, en el món públic de la seva ciutat, de Sant Adrià, i dona a entendre que la dominant, la conversa quotidiana, potser no en l'àmbit oficial públic, administratiu, era, almenys quan escriu Encuentros con mi madre, que és el títol del seu llibre. Tornem a parlar de nativització del castellà, però aquí vista d'una manera molt peculiar. Prové de les memòries d'Avelià Tijaner, més conegut com a Tisner, novel·lista, dibuixant, comediògraf, el gran autor de Mots encreuats, una persona extraordinàriament divertida i creativa. I Tisner, en el fragment que teniu en pantalla, la Catalunya, la Barcelona que troba l'any 65, que torna a la seva ciutat després de l'exili durant molts anys a Mèxic. I aquesta és la sensació que té sobre les llengües de la ciutat. Una sotregada molt forta és la comprovació de com havia canviat l'accent de la meva ciutat. Havíem dit que la nostra llengua havia retrocedit fins als límits inimaginables. Com un caragol espantat s'amaga elèctricament fins al fons més al dit de la closca. Hi havia una sola llengua. Era un espanyol vociferat, senyorejador, que rebotava d'una banda a l'altra de l'entranyable passeig, parlant de la Rambla. Era una colpidora prova del triomf de Franco. Un document irrefutable que tota aquella gent tenia la convicció de ser a casa seva. I hi eren més. Puigcom ja duia 26 anys ja escoltant la terridora cançó que assegurava que Catalunya era Espanya i la llengua d'Espanya, cosa certament sabuda, és l'espanyol. I creus que utilitza la convicció de ser a casa seva. Jo crec que això és la idea d'aquesta nativització del castellà que Tisner veia en tornar a la seva ciutat. Continuem parlant de nativització i ara vista des d'una altra perspectiva. La perspectiva de gent de classe mitjana, mitjana alta, de llengua castellana, també de Barcelona. Aquí tenim unes memòries, Años de penitencia, de l'escriptor i editor Carlos Barral, i ell té una visió de la llengua d'un barceloní que passa estius i temporades a Calafell, a la costa, i així veu el català, percep el català, com el valora.
El català era la primera de mis lenguas extranjeras. Una lengua que hablaba corrientemente y a diario, pero solo para comunicarme con determinados grupos de gente. Era ante todo la lengua de los veranos, la lengua de los pescadores de Calafín, entre quienes la había realmente aprendido. En ese sentido, una lengua llena de locuciones especialísimas que eran imágenes concretas y directas de las cosas del mar y de pintoresmo, algo que en la adolescencia me parecía estar muy lejos de una lengua de cultura. Y acaba aquel fragmento. Mis relaciones con el catalán eran como las que se tienen con el patuá, la famosa expresión utilizada a França, que se tienen con el patuá de la región. Y lo seguirán siendo aún después de que cobré plena conciencia de que era para otros una lengua literaria y de cultura totalmente equivalente. Perdona y descubreix que el català és una llengua de cultura. Però per ell és una llengua aliena, una llengua estrangera. Acabem aquí amb aquesta pantalla mostres d'històries de vida lingüística també de classe alta. Aquí tenim els Tusquets, d'aquesta família tan coneguda. El seu germà, Òscar Tusquets, és un prestigiós arquitecte. Aquí teniu una mostra també de com veu el castellà en la seva, ja podem dir directament, classe alta, perquè són gent que viu en un sector molt benestant barceloní. I dirà, fixeu-vos la complexitat d'usos lingüístics a la família. Mis padres, que siempre habían hablado conmigo en catalán, utilizaron con mi hermano, nacido tras la guerra, el castellano. Y esto se mantuvo inalterable. 50 años después, en las comidas familiares, mis padres y yo, por el horror que se me ha escapado, a Óscar en castellano y hablando entre nosotros tres en catalán, casi sin reparar en el cambio de idioma. Así que nos pareciera raro, a pesar de que para entonces el catalán de él fuera tan bueno o tan malo, no dejaba de ser el devastado y degradado catalán de los barceloneses como nuestro, que era, por una parte, el idioma de gran parte de la piquería aristocrática y alto burguesa, y por otra, el que utilizábamos con el servicio, procedentes casi siempre de otras partes de España. Aquí veiem el castellà com a llengua de classe alta i alhora de la classe de servei que els atenia i que tenia cura de la vida domèstica. Tenim un exemple del català com a llengua una mica sandwich, com s'ha dit moltes vegades, de llengua entrepà a l'àrea barcelonina, si més no. Abans de tancar, haig de dir, de tancar amb unes breus conclusions, haig de dir que mentre repassava aquestes pantalles, aquests materials que he volgut mostrar, he trobat més materials i ja he decidit que no l'incorporava, però he trobat fa molt poc La campana de vidre, unes memòries de Francesc Bona, i en què apareix un sector que jo no he arribat a analitzar amb detall, apareix un sector immigrant a Barcelona i a Catalunya de classe mitjana castellana de Castella, un sector hidalgo. Es manifesta un menyspreu, s'hi manifesta un menyspreu pel català, una llengua segona, que no té valor comparat amb la importància planetària del castellà. Es diu així, la campana de vidre, i justament l'estava acabant de llegir, però no l'ha incorporat. Acabem amb les conclusions. En primer lloc, crec que aquestes històries de vida lingüístiques, aparegudes en textos literaris, en memòries, ajuden a comprendre millor la situació sociolingüística estructural general. Ajuden a entendre com la perceben els seus protagonistes. Com la viuen, la veuen i la viuen. Hem vist en la petita selecció que jo he fet d'un material que evidentment podria ser inacabable, l'Europa Central. Hem vist una valoració de les llengües autòctones,
autòctones, no? Autèntiques, els informants que jo he triat destaquen el valor de la llengua per la identitat, tant Canetti com Steiner, com Christoph, com Mercia. En segon lloc, a l'Amèrica del Nord, veiem claríssim, i Amèrica del Nord vull dir a Canadà, com als Estats Units, és un procés fortíssim d'educació cap a la llengua pública, l'anglès, malgrat la força demogràfica de la població d'origen castellanoparlant, l'anglès té una força d'atracció i d'integració immensa, en la qual es rendeixen tant la polonesa Hoffman com el xinès Dorfman. Tots passen, en definitiva, a l'anglès. Acaben escrivint les seves mots en anglès, que és un senyal de prou significatiu de culturació, de canvi de llengua de treball, la llengua en què s'expressen millor passa a ser l'anglès. Passem al tercer grup. A Catalunya, jo he destacat sobretot, que és el que m'ha interessat més dels fragments que he trobat, he destacat sobretot la plasmació o la visió d'una certa nativització del castellà en sectors populars. Aquest informant de la terra ferma de Lleida, possiblement, de les terres lleidatanes, cap a l'Hospitalet, que passava a viure rodejat d'un ambient totalment, o gairebé totalment castellanoparlant, com una nativitat sectors de classes altes, com hem vist en el cas de Barral, de l'escriptor Barral, o de l'escriptora i editora Tusquets. Al costat d'aquest fenomen de castellanització per dalt i per baix, trobem, afortunadament trobem, mostres de lleialtat lingüística clara a favor del català, que hem vist en el cas de Culla, com en el mateix cas de Tisner, que criden, conviden a un manteniment del català. Finalment, aquest petit repàs és un repàs 100% qualitatiu, no té ni pretén ser representatiu. Té biaixos clars, de tot en podem parlar de, diguem-ne, biaixos. Escoltem, o millor dit, hauríem de dir llegim, veus de minories lletrades grans. Lletrades perquè els que escriuen són gent que viu de la ploma i són gent gran. La majoria de memòries, no totes, però la majoria són gent, diguem-ne, a partir dels 60. Sembla que és a partir d'aquest moment, d'aquesta edat, que la gent, potser jo també estic inclòs, perquè sóc d'aquest sector d'edat, a la gent li ve la pruïja d'explicar la seva vida, d'escriure la memòria. I la majoria de memòries són, per tant, de gent de 60, 70, 80 anys. Encara se senten poques veus de molts sectors socials. No tenim representacions, mentalitats plasmades en escrits de resta de països de llengua catalana. N'hi ha, però jo no les he treballades. De noves migracions, a veure les històries lingüístiques, històries de vida lingüística de llatinoamericans, de magrebins, de subsaharians, de xinesos, de pakistanesos, de romanesos, de filipins, d'expatriats, de gent que viu a l'exili, per una raó o per l'altra, com en el cas de Tisner, com veuen el català gent que des de fa molts anys viu fora. En definitiva, falta visió retrospectiva per part de gent jove. Em pregunto si la poden tenir, és a dir, no miren... Jo crec que sent molt jove no es mira gaire el retrovisor de la història, no es mira gaire endarrere. Crec que aquí no hem viscut prou, no hem tingut temps de meditar, de reflexionar sobre el que tenen endarrere. Això una mica és el que representa, que vol plasmar l'última citació de la meva llarga i, perdoneu, una mica pesada llista de citacions, amb la que acabaré la meva presentació. És una citació de Kierkegaard, del filòsof i pensador danès, que ho dec pronunciar malament, perquè el meu danès és pobríssim, per no dir nul, ho dec pronunciar malament. Aquesta citació, encara passaré tot seguit, em servirà de cloenda de la presentació
Evidentment, estic obert a qualsevol comentari, a qualsevol crítica d'aquesta presentació. Espero que hagi estat prou interessant i convidi a continuar treballant les històries de vida arreu. Aquesta és la citació final. Kierkegaard, d'aquest pensador danès, la vida no pot entendre mirant cap enrere, però només es pot viure mirant cap endavant. Aquesta és la idea que volia transmetre. Lingüísticament, hi ha gent que no mira endarrere i no ha mirat d'entendre les llengües, però ens va bé trobar-ne per entendre millor la situació sociolingüística del país, cap on érem i cap on anem, sobretot. Res més, ho deixo aquí. He tardat una hora aproximadament, una hora menys cinc. Espero que hi hagi una mica de debat i que s'animi la sessió. Molt bé. Moltes gràcies, Emili, per la presentació, que crec que ha sigut molt interessant, clara i ajustada a temps. I, per tant, ara sabeu que podem fer-les preguntes, intervencions, comentaris a través del chat. Teniu la possibilitat de fer-ho a través del chat o a través en àudio, també. Però us demanaríem a les persones que vulgueu intervenir que aixequeu la mà, sabeu que teniu aquí a la part de sota. Teniu l'opció d'aixecar la mà i llavors, quan us donem pas, podeu fer les vostres intervencions activant els micròfons. Per tant, preguntes per a Emili. Xavier? Vila? Ha aixecat la mà. Endavant. Bon dia a tothom. Bon dia. Sí, sí. A veure, sempre és un plaer escoltar-te, Emili, per tant, moltes gràcies per la presentació. Jo et faria moltes preguntes, però n'hi ha una que em sembla que és metodològicament que és molt interessant i que segur que tu hi has pensat, que és, m'hi feia pensar més d'una de les citacions que has donat, que és la distinció entre explicació i diguéssim, i justificació i construcció d'una autoimatge positiva. Perquè em fa pensar la comparació entre el que deia la Maruja Torres i el que diu l'Andújar. Sí? La Maruja Torres explica una percepció personal i que quan me la vas explicar la primera vegada em va agradar, francament, perquè dona una relació emocional i em sembla molt... Diria que hi ha la paraula honesta. És a dir, és una sensació de jo visc una relació amb aquesta llengua que és tal. Quan sento el que diu l'Andújar, tinc la sensació de construcció... A veure, em ve immediatament al cap allò de ideologies, falses consciències i, en el fons, una visió edulcorada de la realitat. Perquè dir com envejava jo aquells senyors o que tenien les seves coses, o quan, per exemple, quan explica, i ho ha dit més d'una vegada, que bé que es vivia amb llibertat en aquell moment en què cadascú parlava la llengua que volia. Llavors, la meva pregunta és, bueno, el meu comentari és, quan treballes amb aquestes històries de vida, sempre tens aquesta sensació de dir, n'hi ha uns que intenten ser més objectius i uns altres que intenten construir una realitat, construir un relat que els faci quedar molt i molt bé. Com hi jugues tu? Perquè això és molt complicat, evidentment. Clar. Evidentment, el Pérez Andújar literaturitza, és a dir, transforma la literatura i vol passar a ser un portaveu del baix, no del baix Llobregat, del baix Besòs, és a dir, s'inventa tot un món i, evidentment, objectiu, jo crec que no es pot utilitzar la paraula, és a dir, és el que munta, inventa tota una estructura, sí, sí, no sé si idealitza, inevitablement, és tan parcial, literaturitza, identifica. Sí, sí, ho veig així, però és el material que tinc. Jo
llegit perquè sabia que parlava des de Sant Adrià. I m'interessa veure què diuen des de Sant Adrià, perquè és el món que està més allunyat del meu, justament per això, per entendre la gent que viu lluny. Però literaturitza, construeix un món fictici, d'alguna cosa deu tenir de veritat, d'alguna cosa deu tenir de veritat. Això caldrà als quantitatius i als altres que miren fins a quin punt aquest món tan separat del seu és cert. Molt bé. Gràcies, Xavier. Gràcies, Emili, també per la resposta. Tenim més preguntes. Recordeu que les podeu formular de viva veu a través del xat. La gent està agraint, Emili? No sé si ho estàs veient, però el xat... Sí, sí, sí. Felicitacions i agraïment. Soc molt educat, i no en sé. No sé que el xat puc que s'apagui l'ordinador i... Un troglodític, jo, amb aquests temes. Molt bé, ningú s'anima a fer alguna pregunta, algun comentari? Albert Bastardes, aixeca la mà. Caram. Que se'm sent? Sí. Em sentiu? Sí, sí, perfecte. Sí, estàs lluny, però... Estàs lluny. No, bueno, felicitar també l'Emili i el Gus per aquesta organització de tots aquests seminaris que ens permeten estar actius, no? Encara que estiguem en aquesta fase pandèmica. Jo no volia més per comentar, m'ha suggerit moltes coses que he anat apuntant i he après coses com sempre, i volia destacar simplement aquest valor de les metodologies qualitatives, no? De fer una aposta per fer molta més recerca d'aquest tipus, no cal que sigui necessàriament, però d'entrevistes qualitatives, no? De trepitjar els terrenys, no? Els terrenys dels distints grups lingüístics que tenim avui a casa nostra, no? Si no entenem les emocions, no? Les emocognicions dels individus, difícilment podrem entendre les realitats, no les realitats, sinó les realitats que tenim avui a casa nostra i fer polítiques lingüístiques adequades. Per tant, jo crec que hem de fer una aposta per aquesta recerca, simplement això, perquè són les que ens donen realment una comprensió més aprofundida de com els individus viuen les seves situacions. I felicitats també per la Bili. Molt bé, Emili, no sé si vols... Heu llegit el que diu el Nacho, que el Ramon y Cajal va aprendre aragonès d'infant. Estic aprenent coses del Nacho, que és aquí. Gràcies a tots que heu vingut, Vull dir, a tots que m'esteu dient gràcies. Ara us estic llegint el xat. Algú més de intervenir? Del Ramon y Cajal és interessant perquè comença dient com que mostrant tolerància cap als que parlen diferent, però al final s'acaba dient bàrbaros i atroces. Per tant, diguem que la tolerància no dura molt. La Mercè Soler també ha aixecat la mà. Mercè, si pots aixecar. Sí. Hola, jo també m'afegeixo les felicitacions. I jo el que volia comentar, seguint el que deia l'Albert Bastardes, és que també estaria bé poder recuperar les històries de totes aquestes persones que fa temps que estan vivint aquí, és a dir, per entendre tots els que estan aprenent català, perquè conèixer els sentiments, o sigui, les seves emocions també respecte als usos lingüístics, ens pot donar informació de quines orientacions o quines polítiques poden ser més eficaces. Jo crec que el Joan Piolà i la Maite Treball fa temps que treballen en aquesta línia, però em sembla que és una font d'informació que s'ha començat a recollir que valdria la pena de continuar recollint i analitzant. I ja està. Gràcies. Gràcies, Mercè. Molt bé. La Patico, tenim... Diu que he previst fer una recerca sobre la segona generació de famílies transnacionals d'origen japonès mitjançant històries de vida. Per tant, sí que hi ha gent treballant-hi, però és veritat, Emili, com has comentat, que en general els que arriben a publicar això són un perfil molt, molt determinat. No? N'hi ha certes veus que no acaben d'arribar a ser publicades, a ser tingudes en compte públicament. Jo no sé, per exemple, a classe, quan hi havia classe i quan tenia alumnes, fa anys, a cicles, quan encara hi havia alumnes
presencials, jo havia demanat històries de vida. I en moltes, no dic, no puc jutjar totes, però és clar, són molt pobres comparades amb aquestes de gent de 60-70 anys. En general, esclar, tenen poca tela, hi ha poca teca, per dir-ho així, poca teca. És una qüestió simplement generacional. I no vull ser, no vull pecar d'edatisme, de discriminació per edat. Jo no voldria ser criticat per discriminar els joves, però m'ho ha semblat. Jo recull 60 entrevistes i hi ha pobresa. O potser els va molestar que jo els ho demanés, no ho sé. No tinc un bon record de les entrevistes amb estudiants. Sí, possiblement no hi ha tanta elaboració, no, del discurs. Tenim més preguntes, comentaris? Alguna altra intervenció? I si no hi ha més demandes de petició, simplement li donarem les gràcies a l'Emili i ja li, diguem, els assistents heu anat donant, diguem, les gràcies en el xat, però nosaltres ho fem com a organitzadors d'aquest seminari de sociolingüística i política lingüística. Vos recordarem el seminari, diguem, aquesta era la segona sessió del curs, però que el seminari continua actiu. Vos he passat ara pel xat l'enllaç al programa complet i al formulari d'inscripció. Podeu fer la inscripció per a les properes sessions i us farem arribar els enllaços de connexió. I el proper seminari serà el mateix, dins del mes de novembre encara, amb Mireia Vargas Urpí, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que parlarà sobre la interpretació dels serveis públics a Catalunya, passat, present i reptes. Per tant, vos convidem a assistir també a les properes sessions la inscripció al formulari i esperem que ens puguem anar trobant en aquestes sessions.